Als anys 30, l'investigador francès Duran i Reynals va rebre l'encàrrec de la Generalitat de Catalunya de crear un hospital monogràfic sobre càncer. Els plans van quedar aturats per la Guerra Civil Espanyola. L'any 1975 es va començar a construir un hospital oncològic davant de l'Hospital de Bellvitge, gràcies a la recaptació de l'Associació Espanyola contra el Càncer. L'any 1987, la Generalitat de Catalunya va reprendre la idea de crear una organització oncològica amb un enfocament integral del pacient. Que oferís tots els serveis relacionats amb les diferents fases de la malaltia. Des de la prevenció, el diagnòstic, el tractament i fins a les cures pal·liatives. Així com la recerca i la docència especialitzada. L'any 1995 es va constituir l'Institut Català d'Oncologia com a empresa pública. Un any més tard va iniciar la seva activitat a l'Hospital Duran i Reynals com a ICO Hospitalet. 7 anys després, l'any 2002, es va posar en marxa l'ICO Girona a l'Hospital Universitari Dr. Josep Trueta. L'any següent es va posar en funcionament l'ICO Badalona, a l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Finalment, el 2014, es va posar en marxa l'ICO Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre a l'Hospital Universitari Joan XXIII i l'Hospital Verge de la Cinta. En paral·lel, l'ICO treballa en xarxa amb una vintena d'hospitals comarcals de Catalunya. Ara ja fa 25 anys d'aquells inicis, 25 anys tenint el pacient i la família com a centre d'atenció, oferint qualitat i calidesa. En tot aquest temps, l'ICO ha aconseguit fites molt importants. La gestió pels valors ha fet de l'ICO una institució sanitària pionera en la responsabilitat social corporativa, integrant els objectius de desenvolupament sostenible i destacant el seu compromís cap a la igualtat d'oportunitats. Ha augmentat les xifres de supervivència en càncer fent el diagnòstic, el tractament i el seguiment a través de les unitats funcionals d'atenció oncològica. I aquestes unitats apleguen en un mateix espai els diferents especialistes que atenen aquests pacients amb càncer. Ha estat una institució pionera en implementar acords de pagament per resultats amb la indústria farmacèutica. L'ICO només paga per aquells tractaments que suposen un benefici per al pacient, prenent les decisions amb la màxima evidència científica. L'ICO ha estat al capdavant de la creació de les vacunes del virus del papil·loma humà i de la recerca i prevenció dels càncers associats a aquest virus a nivell internacional. A més, és centre col·laborador de l'Organització Mundial de la Salut en la campanya d'eliminació del càncer de coll d'úter a tot el món. Com a pioner en les cures pal·liatives, l'ICO ha desenvolupat un model d'atenció pal·liativa oncològica que, a banda d'atendre les situacions de final de vida, intervé en les fases precoces de la malaltia. L'ICO ha estat designat centre col·laborador de l'OMS en el control del tabac, un dels principals factors de risc del càncer. A més, és referent a nivell internacional en la promoció, avaluació i disseminació de mesures per al control del tabac. L'ICO és referent en innovació tecnològica, on destaca la radioteràpia i braquiteràpia, la recerca clínica amb teràpia cel·lular, els virus oncolítics, el programa de trasplantament, la robotització de la farmàcia i les plataformes d'atenció psicosocial. Són 25 anys d'avenços, 25 anys al teu costat. Seguint mirant al futur, avançant en tu.